Val, doncs, si us sembla, arrenquem aquesta sessió, podríem dir, final i de retorn de tot el que ha sigut el treball de 2 anys sobre el Pla Estratègic del Cinc Integral de l'Aigua, que hem estat treballant amb grups amb focus grups, amb experts, amb entitats, amb organitzacions, amb actors, amb tots els agents locals, pel que havia de ser doncs, una visió integral del cicle de l'aigua, molt encarat doncs, evidentment, als reptes ambientals i climàtics doncs, que ha de fer front l'àrea metropolitana, no? I per tant, una part molt important, disponibilitat del recurs, quin ha de ser doncs, els dèficits que es preveuen amb aquest horitzó 2050 i, evidentment, doncs, quines són les mesures que creiem que han de donar cobertura. És un treball que l'hem fet en algun àmbit en el que d'alguna manera doncs, reflexionem sobre competències pròpies dels ens locals, no? En el que té a veure amb desenvolupaments urbanístics o en el que poden ser inclús ordenances a nivell d'edificació o de consums municipals, i en un altre àmbit doncs, també pensem i reflexionem al voltant del que ha de ser la provisió, no? I la disponibilitat d'aigua i per tant infraestructures que li tocarà a l'Agència Catalana de l'Aigua desenvolupar. Però creiem que era oportú doncs, tenir aquest punt de trobada entre el món local i la planificació, amb els municipis, evidentment, perquè dia a dia doncs, treballem conjuntament tot el que ha de ser doncs, els diferents futurs, no? Del cicle tant d'abastament com també d'aigües pluvials i clavegram, però també estem en un moment en què justament ara mateix doncs, la Generalitat té obert el que ha de ser el pla de mesures, no? De conca internes de Catalunya, i per tant era més que pertinent poder elevar una proposta al màxim consensuada i treballada perquè fos tingut en compte per part de la Generalitat. No? Hem estat en constant converses amb elles, no? I per tant sí que veuen amb molt d'interès i amb molts bons ulls aquesta proposta, i el que avui volíem era doncs, fer aquest últim contrast amb tothom que ha participat. Per tant hem invitat a tots els ajuntaments, a totes les entitats, a tots els actors doncs, que han participat en les diferents sessions durant aquests 2 anys, i avui us volíem presentar doncs, el resultat final, que jo crec destacar l'importància en el diagnòstic, no? On situem clarament que l'àrea metropolitana s'ha de preparar per fer front a un dèficit de 43 hectòmetres cúbics, i per altra banda doncs, quines són les eines que destaquem per fer-hi front. No? Una part molt important serà tot el que té a veure amb estalvi, eficiència i millora del servei, no? Reducció de pèrdues, i l'altra part important, evidentment, la cerca de noves fonts d'aigua potable. No? Aquí la proposta estrella que havia situat la Generalitat era l'ampliació de la desaladora del Tordera, i jo crec que fruit d'aquest treball minuciós que hem estat fent tot aquest temps doncs hem aconseguit, jo crec, aixecar una molt bona alternativa, no, no només a nivell de costos econòmics, sinó també que ens permet tenir resiliència, perquè ens permet donar una alternativa sostenible amb les nostres pròpies conques. No? Per tant, treballant d'una forma més eficient amb Besòs i amb Llobregat, doncs aconseguim no dependre, no?, i reduir la nostra dependència de conques externes, que a més doncs, té molt a veure amb l'equilibri territorial, amb una visió, jo crec, no?, responsable del territori català, com també ho recull doncs, l'acord del Ter, no?, i el compromís que va fer l'àrea metropolitana amb d'alguna manera abastir-se i dotar-se d'eines pròpies per fer front a l'emergència climàtica i a la disminució de l'aigua disponible. No m'extenc massa més, avui crec que parlarà força gent, per una banda la Maria Indurany, doncs, que és la tècnica de direcció de serveis del cicle de l'aigua, que una mica és qui ha coordinat i qui ha estat al darrere, no?, de tot aquest treball, l'Aleix Coral, de Barcelona Regional, que també ha sigut doncs, la part de Barcelona Regional que ha estat al darrere de tota aquesta feina, i finalment el Fernando Cabello, el director dels serveis del cicle de l'aigua, que ja el coneixeu tots, doncs, també farà una intervenció. Per tant, si us sembla, fem aquesta primera part en què us presentem continguts, i després jo crec que ens donarà temps, la idea és que això no duri més de 40 minuts, doncs després cap a les 12 hi obriríem un últim torn doncs per poder acabar de fer aportacions. La idea és que aquest document s'elevi al març doncs en Consell Metropolità, perquè així també pugui acabar doncs, tots els grups municipals doncs, també puguin acabar de fer un debat al respecte. Doncs som-hi. Hola, bon dia. Doncs, començo l'explicació més tècnica del Pla Estratègic del Cicle Integral de l'Aigua Metropolità. Us explicaré la part del procés de consulta que hem fet durant gairebé els darrers 2 anys. No? Què hem estat fent? Teníem un pla, un document ja molt treballat durant els darrers anys, i el que hem volgut és compartir-lo amb tots o la major part dels actors del cicle de l'aigua metropolità.
Això què ha suposat? Ha suposat un total de 57 sessions de consulta, siguin sessions de treball, siguin taules rodones, jornades de debat, etc., en les que hem presentat doncs, a 87 organismes diferents, a 77 organismes consultats, on hi ha experts, investigadors, administracions, empreses, universitats, ciutadania, una mica tots els representants del cicle de l'aigua metropolità. I en total hem tingut 1.152 assistències en aquest procés de consulta. Com hem organitzat aquestes sessions? Vam fer una primera sessió de presentació als 36 ajuntaments metropolitans com a tret de sortida d'aquest procés de consulta. A partir d'aquí vam organitzar diferents sessions per treballar els sistemes d'abastament d'aigua en baixa amb tots aquells tècnics municipals més tècnics de les entitats subministradores. Ho vam treballar per sistemes, és a dir, no municipi a municipi, sinó per sistemes d'abastament. Què hem obtingut amb aquestes sessions? Doncs hem pogut contrastar dades, actualitzar dades, tenir més informació, conèixer més els sistemes, etc. No? També vam fer diferents sessions del cicle integral de l'aigua per municipis. En aquestes sessions vam estar treballant amb els tècnics municipals, amb alguns càrrecs intermitjos dels ajuntaments, inclús alguns ajuntaments també van venir regidors en aquestes sessions de treball, on vam estar parlant dels diferents aspectes del cicle integral, és a dir, no ens vam centrar només en l'abastament d'aigua potable, sinó que vam treballar tot el sistema d'aigües freàtiques per ús de reg, els sistemes de clavegueram en baixa, és a dir, totes aquelles parts del cicle que es treballen de manera local. No? A més, vam fer diferents sessions amb els actors del cicle de l'aigua. Aquí ens hem reunit doncs, i hem estat treballant colze a colze amb l'Agència Catalana de l'Aigua, amb l'AquaDL, la comunitat d'usuaris del Delta Llobregat, amb el Consorci del Parc Agrari, amb el Consorci d'Espais Naturals, és a dir, amb diferents actors del cicle de l'aigua amb els que també hem pogut anar contrastant informació, enriquint el pla, complementant, etc. I una vegada fetes totes aquestes sessions de treball, vam plantejar 4 sessions temàtiques, que els vam dir, i 4 sessions d'experts. En aquestes sessions, les temàtiques van ser d'aigües regenerades, de garantia d'abastament d'aigües subterrànies i mesures d'estalvi d'aigua domèstic. El que vam fer és exposar o compartir diferents experiències de l'àmbit metropolità, algunes extrametropolitanes, però experiències en aquell àmbit concret, no? En àmbits d'aigües regenerades, en àmbit d'estalvi domèstic, etc. I després vam fer sessions de debat amb tots els participants o assistents en aquestes sessions. De les sessions d'experts, les vam treballar... Les sessions d'experts les vam treballar en un àmbit molt més focalitzat a tenir un retorn directe d'aquelles persones expertes en el tema, no? Fos sessió d'aqüífers, fos canvi climàtic, aigües regenerades o qualitat de l'aigua, contaminants emergents, prioritaris i preferents. Aquestes sessions més enfocades com a taula rodona i com a tenir un retorn directe de tu a tu amb experts en la matèria també estaven obertes a altre públic, no? dels diferents actors i de tots els participants en el procés, però sí que tenia un enfocament més reduït. I les últimes sessions han estat 2 sessions de treball de la garantia d'abastament. Val. Una mica aquí hem fet una presentació, una mostra de totes aquelles entitats, ajuntaments, col·laboradors que hem tingut en tot aquest procés de consulta, que han suposat 87 organismes consultats. I una taula resum és sobretot, no tant per les dades en concret, sinó per veure que la majoria d'organismes han assistit a diverses de les sessions. Per tant, no han col·laborat només en un àmbit concret, sinó que ha estat una col·laboració contínua durant un any i mig amb la majoria, evidentment, d'ajuntaments i d'organismes. No? 1.152 assistents al procés de consulta. I què hem obtingut d'aquest procés? Doncs, com us comentava, hem pogut contrastar dades de consums d'aigua potable, consums d'aigua freàtica per reg municipal, potencialitats de consum d'aigua regenerada, necessitats d'aigua en l'àmbit del parc agrari, per exemple, tant actuals com futures, no? Per treballar els escenaris futurs del pla. Hem incrementat el coneixement dels sistemes, hem escoltat les necessitats dels diferents municipis en aspectes del cicle integral de l'aigua. Hem aprofundit amb els experts aquelles aproximacions que estaven calculades o que s'estaven plantejant en el pla estratègic del cicle de l'aigua, o sigui, aqüífers, canvi climàtic, els diferents aspectes que hem treballat. Hem contrastat algunes de les mesures proposades
Hem obtingut propostes amb una visió holística, donat que en tot aquest procés de consulta han vingut persones d'àmbits i d'experiències professionals o recorreguts molt diferents, i sobretot hem creat debat sobre el cicle de l'aigua metropolità amb diferents actors. Això, en resum, què significa? Doncs que tenim un pla estratègic contrastat, robust i que recull sensibilitats de la gran part d'actors del cicle de l'aigua metropolità. Dono la paraula a l'Aleix Coral, cap de projectes d'enginyeria de Barcelona Regional. Molt bé, gràcies, Maria. Doncs bueno, jo el que intentaré sintetitzar en pocs minuts és una mica tot el contingut i tot el treball realitzat durant aquests mesos, bàsicament perquè quan entri una mica el pla en tramitació tothom sàpiga el que és el contingut i de què tracta, bàsicament. Llavors, el primer és una mica els motius de per què un pla de l'aigua metropolitana. O sigui, sabeu que des de diferents escales hi ha, bueno, des del nivell europeu hi ha una directiva Mar de l'Aigua que ja marca unes directrius sobre el tema de la sostenibilitat, ús d'aigua, etc. A nivell estatal tenim el Pla Hidrològic Nacional, que també marca, sobretot a nivell de recursos hídrics, una sèrie de pautes. A nivell regional de l'àmbit de Catalunya tenim, com sabeu, el Pla de Gestió del Districte de la Conca Fluvial. Ara actualment, com hem comentat, s'està ja tramitant, estan tramitant en informació pública el que és el tercer cicle. I no hi havia un document a nivell metropolità que d'alguna manera donés aquesta visió específica del territori metropolità, no? D'aquests 36 municipis que a més tenen una certa especificitat, com per exemple la concentració de la gran majoria de població de Catalunya, més de la meitat, i evidentment així, diguéssim, la barreja de consums també canvia, no? Es buscava en aquest document crear un document de referència que d'alguna manera també servís per sumar sinergies i establir, diguéssim, aliances entre els diferents municipis i el propi ens metropolità. Vam veure, per altra banda, que els documents que hi havia a nivell de planificació metropolitana seguien una línia temàtica molt específica, és a dir, ho eren o bé de sanejament, o bé d'abastament, o bé de la part fluvial, o bé de regenerades, però faltava un document a nivell metropolità que lligués d'alguna manera aquests quatre focus. A nivell regional sí que ho feia el Pla de Gestió de Conca, a nivell català, però sí que no hi havia cap document a nivell metropolità que ho fes. I aquest ha sigut un dels objectius que ens hem marcat, no? D'alguna manera lligar, de manera, diguéssim, per tancar tot el cicle, tots aquests sistemes. L'objectiu principal quin és? Doncs bàsicament és assegurar el subministrament de l'aigua al territori metropolità de manera, en quantitat i qualitat, de manera sostenible. Aquest era l'objectiu principal, però d'aquest objectiu en pengen aquests que veieu aquí. Entre ells, millorar la governança, és a dir, tota la coordinació entre agents, el tema de millorar la gestió, optimitzar els recursos disponibles, fomentar l'aprofitament de recursos locals, millorar la qualitat en totes les parts dels cicles, reduir l'impacte ambiental, assegurar sobretot la sostenibilitat i després promoure la participació i transparència. Què analitza? I aquí ja entro a analitzar una mica més en detall el contingut del pla. Bueno, aquest és un diagrama que el que pretén és veure a nivell esquemàtic què és el que fa el pla, no? És a dir, el primer és analitzar d'on ve l'aigua que es consumeix en el territori metropolità, que veieu aquí a l'esquerra, i a la mà dreta veiem en què es gasta aquesta aigua, és a dir, on correspondrien les demandes. I entremig el que situem són els sistemes, és a dir, com s'adequa i ens transporta i es transforma aquesta aigua, és a dir, d'una aigua que ve del riu o una aigua que ve d'aigua regenerada, com aquesta aigua es millora per fer-ne un ús al final, no? Centrant-nos a cada un d'aquests punts, parlarem primer dels recursos. El que fa el pla és, sobre els 8 recursos d'aigua metropolità, recursos superficials com el riu Llobregat, el riu Besòs, el riu Ter, i després l'aigua marina, recursos subterranis com serien els aqüífers del Llobregat, els aqüífers del Besòs, l'aigua regenerada o l'aigua de pluja, el que fa és una diagnosi sobre les seves potencialitats, és a dir, veure on estem ara, on estarem en un futur, quines evolucions es preveuen, i d'aquests quina capacitat, per exemple, per fer aigua potable en tenim i què és el que s'està fent ara. Això ens ha permès fer aquesta anàlisi, molt resumit. Això estaria, diguéssim, fet recurs a recurs, però a nivell general tindríem una situació actual en la que hem caracteritzat amb un any de normalitat que l'àrea metropolitana disposa de 806 hectòmetres cúbics d'aigua. D'aquests hi ha una part que no és aprofitable, per exemple, tota la part que ens baixa dels rius i que prové d'avingudes i que no permet per la seva terbolesa poder-la captar a través de les plantes potabilitzadores i, per tant, d'alguna manera passa pel territori metropolità però se'n va al mar. Després hi ha una part de
aigua aprofitable, però que està destinada, que és sobretot no potabilitzable, és a dir, que no podem fer-ne ús, per exemple, seria el cas de l'aigua regenerada, i després el cas d'aigua que és potabilitzable. Aquí veieu que us indico el que és un any de normalitat i després ens hem plantejat sempre un escenari final de sequera i en aquest sentit ens hem referit a el que era l'episodi per tots coneguts del 2007-2008 que vam viure a Catalunya. En el cas de sequera, evidentment, tornem una baixada de recurs. En aquest any, en aquest cas, els 806 baixem fins a 510 i el que veieu sobretot és que bueno, el recurs diguéssim, de no potable baixa una mica i una mica més també el de potabilitzable. Què preveiem de cara a futur? És a dir, l'any escenari futur que planteja el pla, que és un referit cap al 2050, el que veiem és que preveiem una davallada dels recursos per diferents motius. Bàsicament, un d'ells, el principal, és el tema del canvi climàtic, que suposarà, segons estudis ja realitzats internament a l'àrea metropolitana, un decrement dels recursos superficials entorn al 12%, un recurs també, una baixada en els recursos també subterranis, amb una baixada del 9%, i després també la reducció de recursos o d'aigua que podrà arribar a l'àrea metropolitana, com per exemple els acords de la taula del Ter, que redueixen el cabal que es trasbassa des de la conca del Ter cap a aquest territori metropolità, que evidentment suposarà una baixada de l'aigua disponible. En tot això, ens plantegem a l'any 2050, com veieu, amb un escenari de normalitat total de 745 hectòmetres cúbics i amb un escenari de sequera de 476. L'altre tema que toca el pla, com us comentava, era tot el tema de demandes, és a dir, amb què gastem l'aigua. I en això el pla ha fet un treball exhaustiu sobre el tema de les demandes d'usos consumptius, és a dir, on es gasta l'aigua bàsicament a nivell domèstic, a nivell d'activitats productives, a nivell agrícola. Aquí hem inclòs també l'aigua no registrada, entenent que és com la diferència entre l'aigua que s'injecta al sistema i l'aigua després que es controla i es factura. I hem inclòs també la part del rebuig. La part del rebuig és la part de l'aigua que, per exemple, utilitzen les potabilitzadores que utilitzen osmosi, que no s'aprofita. És a dir, és un recurs que estem demanant, però que al final no té un resultat final sobre la producció. En total hem avaluat les demandes d'aigua al territori metropolità en 293 hectòmetres cúbics, pel que fa, com deia, a usos consumptius. I després, per una altra banda, també hem avaluat el que són els usos no consumptius, que correspondrien sobretot als usos ambientals, en els quals estarien inclosos les demandes, per exemple, del tema de les zones humides, recàrregues que s'han de fer a l'aqüífer i, sobretot, el tema de garantir els cabals de manteniment dels rius. Com sabeu, actualment hi ha un pla sectorial dels cabals de manteniment, de l'ACA, que ara està, diguéssim, que preveu un escenari futur d'aplicació de cabals. En el cas del Llobregat preveu un cabal a la part final del riu de 136 hectòmetres cúbics any i en el cas del Besòs de 23 hectòmetres cúbics any. Això s'està implementant de manera gradual i ara més o menys estem al 60% d'acord amb la planificació que fa l'ACA al pla de gestió. Així com els recursos sí que veiem que baixen, les demandes, per contra, pugen. Per tant, no passa el que ens interessaria, d'alguna manera. Aquí també ens establim, hem fet dos escenaris, l'escenari de sequera, l'escenari de normalitat, i aquí el que veiem és que les demandes pujaran bàsicament per tres aspectes. El primer és el tema d'aquest increment de demanda, aquest increment progressiu de l'aplicabilitat del pla sectorial de cabals de manteniment. Per tant, haurem de vetllar més per la qualitat i la quantitat d'aigua que circula pels rius i assegurar que aquest recurs estigui disponible. Per una altra banda, també veiem que les demandes agrícoles pujaran, efecte del canvi climàtic, evidentment, sense assumir que es facin un canvi en els conreus, però assumir el que tenim ara, preveiem un increment del 8% amb les demandes agrícoles. I el tercer font, la tercera font o motiu per l'increment d'aquest de demanda seria el tema dels nous desenvolupaments urbanístics, que evidentment suposen una redistribució territorial tant de l'activitat econòmica com de la població, però a més suposen un increment també en els consums. Per tant, ara estaríem, diguéssim, si ara amb la situació actual preveiem unes demandes totals de 354, quan dic totals referia usos consumptius que deia més els usos no consumptius, estem en 354, en cas de sequera, en el cas de futur estaríem d'entorn ja als 400 i en cas de normalitat, que estem entorn a 400 ara, passaríem pràcticament a 500 en un futur. L'altre aspecte que analitza, com us deia, per comunicar el que són recursos demandes és tota la part que en diem dintre del pla el que són els sistemes, és a dir, com s'adequa i es transporta l'aigua. Aquí es farà una pinzellada breu de cada un d'ells del que s'ha analitzat. S'ha analitzat, en quant a aigua potable, el tema de la distribució en alta, el que és d'àmbit més regional, la distribució en baixa, que correspondria a l'àmbit ja municipal i local, sistemes d'aigua no potable, parlem d'aigües del sistema de regeneració, d'aigua subterrània i el sistema de rec pels camps de cultiu.
i després finalment parlem del sistema de sanejament en alta. En el cas de l'abastament en alta, el que hem fet ha sigut mirar-lo des d'una òptica local, des d'una òptica metropolitana, i per tant el que hem fet ha sigut avaluar quin grau de vulnerabilitat tindrien els sistemes en baixa que hi depenen, és a dir, fins a quin punt són vulnerables. I amb això hem tingut en compte tres aspectes. El tema del número de punts de connexió que té cada sistema municipal respecte a l'altre, és a dir, si hi ha algun cas de fallida, si hi ha alguna alternativa per trobar subministrament. El tema de les dependències en les estacions de bombament, és a dir, si hi ha algun tall, per exemple, elèctric o algun problema a les bombes, fins a quin punt aquest municipi es vol veure afectat per aquest punt. I el tema de la longitud dels ramals, entenent que era d'alguna manera proporcional a la possibilitat d'avaries que puguin haver, doncs, per exemple, per l'execució d'obres o per afecció a aquests tubos. Això passo molt ràpid, ho teniu, ja et dic, detallat el document, però el que m'interessava era que veiéssiu una mica els aspectes treballats a nivell general. A nivell d'abastament en baixa, és a dir, a cada, diguéssim, dintre de base ja municipal i dintre de l'àmbit local. El que s'ha fet ha sigut analitzar des d'un punt de vista topològic i de funcionament, sense entrar, evidentment, en el que seria ja l'àmbit d'un pla director d'abastament, que sí que entraria ja més concret en modelitzacions concretes de la xarxa, diàmetres de tubos, etc. El que hem fet ha sigut analitzar de cada un dels 17 sistemes d'abastament municipal metropolitans una sèrie de factors que veieu aquí, no? A nivell de flexibilitat i resiliència, quants punts d'entrada d'aigua tenien el sistema, allò que em referia abans als punts d'entrada en quant a vulnerabilitat en relació al sistema en alta, la capacitat de regulació, és a dir, quanta aigua tenim els dipòsits i, per tant, en cas de tall, quant de temps podríem estar donant servei al municipi o dintre del sistema, elevació d'aigua, és a dir, la dependència d'aquestes estacions de bombament. Hi ha sistemes com, per exemple, el de Corbella, que té, per l'orografia que té el municipi, doncs depèn molt dels sistemes de bombament i, per tant, això és un punt que també hem analitzat. El tema de la connexió entre pisos, bàsicament, que té molt a veure també amb la sectorització, és a dir, fins a quin punt es pot controlar en cas d'avaria que l'aigua vagi per un costat o per l'altre, entenent la resiliència de cada sistema. Després hem vist o hem intentat analitzar l'estat de la xarxa, l'antiguitat, el pes del fibrociment, el tema de l'aigua no registrada, és a dir, el volum de pèrdues que hi havia dintre el sistema, és a dir, quina diferència hi ha entre el que s'aporta i el que realment es factura i com això es pot millorar. Nombre d'avaries i el grau de renovació que s'està fent dintre del municipi o del sistema a nivell d'inversions. I després, evidentment, hem analitzat dos punts més, com és el tema de l'eficiència energètica i el tema de la cobertura d'hidrants, que, com sabeu, és un tema normatiu que tots els sistemes han de complir. Aquí us poso un exemple a nivell de Sant Vicenç dels Horts, on veieu, per exemple, aquí a l'esquerra tot el tema de l'anàlisi que es fa dels sectors, aquí a la zona mitja, diguéssim, tot el tema de les infraestructures que entren a cada sistema. A la part dreta veieu, per exemple, el tipus de material d'aquest municipi a nivell de canonades i, finalment, a baix teniu el tema de la cobertura d'hidrants. Això ens ha permet fer una diagnosi sistema per sistema en base a aquests paràmetres que resumeixo amb aquesta taula, no pretenc que la veieu, però una mica que entengueu per què ens ha servit tota aquesta anàlisi que s'ha fet de cada un dels sistemes. Passem ara a un altre sistema, el tema del sanejament en alta. Aquí, bàsicament, el que s'ha volgut és analitzar la capacitat de les depuradores, és a dir, amb quin grau aquestes depuradores estaran preparades per les demandes futures que hi vindran, i hem fet diferents anàlisis, analitzant tant el pretractament com el tema del tractament biològic, és a dir, tractaments posteriors, per acabar de veure si cal ampliar o modificar alguna d'aquestes instal·lacions. Un altre aspecte que hem intentat, com a mínim, quantificar, perquè aquí sí que hauríem de comptar menes de modelització i no hi hem entrat, és el tema de quanta aigua estem abocant en cas d'episodis de pluja en diferents anys, no? I això ens ha permet calcular que, per exemple, per un any humit, el que va passar l'any 2018, vam calcular que entorn s'estaven abocant tant a mar com a llera, entorn a uns 60 hectòmetres cúbics. En un any normal aquesta xifra rondaria els 23 i en un any sec aquesta xifra situaria entorn a 8,8. Això, evidentment, no vol dir que s'estigués abocant aigua residual. Com sabeu, hi ha una sèrie de normatives i una sèrie de criteris que el que fan és que ens marquen uns dimensionaments de les estacions depuradores, és a dir, no podem fer una estació depuradora dimensionada perquè li arribi i pugui depurar tota l'aigua pluvial que l'arriba, és a dir, estaríem fent, per exemple, autopistes amb 22 carrils preveient quan és el màxim punt de demanda. El que fem és marcar uns criteris raonables que ens permetin assegurar que l'aigua que aboquem a medi té un grau de dilució de manera que aquest medi no es pugui malmetre amb aquests abocaments. I això és una mica el que marquen aquests criteris.
A nivell energètic, bàsicament el que hem intentat fer una diagnosi i una caracterització de tot el cicle, és a dir, veure on es gasta l'energia del cicle. Veiem que el que es consumeix està en torn als 380 gigawatts hora en consum energètic de tot el cicle de l'aigua. Més o menys es reparteixen per igual entre el que és el sistema d'abastament, aquí ho veieu a la imatge, i el sistema de sanejament, i una part patible encara, sistemes de no potable. El que depenen són sistemes bàsicament que funcionen molt d'ells per gravetat. I l'altra anàlisi que hem fet, a nivell de resum, seria veure quant d'autosuficient, d'alguna manera, és el cicle metropolità, i veiem com en torn al 9% de l'energia que en ell s'hi consumeix prové de fonts generades pel propi cicle. Estic parlant aquí d'energia generada dintre les depuradores o dintre de turbinatge, per exemple, dintre de les xarxes dels propis sistemes. A nivell energètic es fan unes propostes d'estalvi i de producció neta, bàsicament una reducció de consums a nivell energètic, que el que anirien molt enfocades al tema de renovació de bombaments i optimització d'aquestes instal·lacions, i també el tema de reducció de fuites a les xarxes. És a dir, sabem que si no perdem aigua, evidentment haurem de necessitar menys aigua i, per tant, haurem de consumir menys energia per potabilitzar-la i menys energia per transportar-la. I l'altre seria, on hem incidit també, és amb el tema d'intentar augmentar la producció d'energia neta dintre del propi cicle. És a dir, amb això apostem per la instal·lació de panells solars fotovoltaics, la producció de biogàs amb nous tractaments a les depuradores i el tema d'aprofitament energètic també, encara més, dintre de les xarxes de distribució. Dintre del que era anàlisi hi ha una part de garantia, però crec que val la pena entrar una mica com un capítol a banda, per això l'he puntuat diferent. Aquest sí que torna a posar tot l'esquema del cicle, perquè és un capítol que hem hagut de mirar de manera integral, és a dir, considerant evidentment quants recursos tenim, amb què gastem aquests recursos, com funcionen els sistemes, i per tant aquí sí hem hagut de fer una visió holística de tot el cicle. És a dir, és una mica la conseqüència de tots els apartats anteriors. Si recordeu els gràfics que us posava a la situació anterior, i aquí ens referim ja a situació futura, el que detectem és que en situació de normalitat podríem trobar, d'acord amb l'increment de demandes i aquesta reducció de recursos que us comentava, un dèficit en torn a uns 11 hectòmetres cúbics. En cas de sequera, i com us deia sempre referint-nos a l'episodi de 2007-2008, aquelles condicions que ens vam trobar, detectem un dèficit aquí de 43 metres cúbics any amb el tema sobretot d'aigua potable. El que hem fet ha sigut veure quines mesures o com podem fer, quines línies d'acció hauríem d'introduir per reduir aquest dèficit. Llavors, aquest dèficit va enfocat a dues mesures. La primera és intentar racionalitzar la demanda, és a dir, veure com la podem reduir, és a dir, si actuem sobre la demanda tenim molta cosa resolta, i a partir de... I després l'altra seria obtenir més recursos. A nivell de reducció de la demanda, plantegem diferents solucions. La primera és, i aquí ja ens referim sobretot a un àmbit molt més local, mesures molt més locals, que com veureu després les de recursos són un àmbit més gran i més metropolità. Aquesta primera, per exemple, seria dintre del sector domèstic situar airejadors a les aixetes, és a dir, allò que ens permet barrejar l'aigua amb aire, de manera que tenim la mateixa percepció de cabal quan ens rentem les mans, per exemple, però en canvi estem consumint menys aigua, o el mateix ens passa a la dutxa. L'altra seria introduir sistemes de recirculació d'aigua calenta sanitària, és a dir, sistemes que ens permeten aprofitar l'aigua que, per exemple, utilitzem quan nosaltres obrim l'aixeta de la dutxa, fins que no surt aigua calenta, tenim l'aixeta oberta, gastem aigua d'entorn a 8-9 litres per dutxa i és aigua que d'alguna manera es podia aprofitar. És a dir, són sistemes que només permeten la sortida d'aigua quan aquesta ja té la temperatura adequada i, per tant, ja podem utilitzar-la. El tema, evidentment, d'aprofitament d'aigües grises, la recirculació interna a nivell local, tant al sector domèstic com al sector hoteler, sobretot, l'aprofitament de manteniment de piscines, és a dir, tot el tema de la neteja, de filtres, etcètera, que es pugui aprofitar per un segon ús, com podria ser, per exemple, el rec de zones verdes. L'aprofitament de pluvials, en aquest cas, l'hem limitat sobretot a temes de rec, és a dir, el tema pluvial és un tema que té una gran estacionalitat i és difícil aprofitar-lo per demandes que tenen una certa uniformitat amb el temps, però sí que veiem que serveix com a complement d'alguns usos. I el tema d'optimitzar pressions als sistemes, és a dir, intentar que aquests excessos de pressió, que quan tenim excés de pressió a casa el que fa és que quan obrim aixeta surti més aigua en el fons de la que necessitem per fer l'ús que volem, doncs intentar optimitzar aquestes pressions, reduint en general les pressions als sistemes per optimitzar-les. I altra línia seria mesures de la racionalització a la demanda. Quan em dic això em refereixo a una altra vegada a l'aprofitament per usos de rec, bàsicament és... i reducció de pèrdues en els sistemes d'abastament, és a dir, pèrdues que ara mateix creiem que podem millorar. I després, finalment, el darrer punt, que seria intentar no fer, per reduir el consum d'aigua potable, intentar no utilitzar l'aigua potable per aquells usos que no demandin una demanda tan alta, substituir-la per altres fonts, com podria ser el freàtica o la regenerada.
Totes aquestes mesures les hem tractat en tres escenaris, un escenari més pessimista, un altre escenari mig i un escenari més optimista, que ens varien una mica a l'estalvi potencial. Com veieu, cada una d'aquestes mesures té el seu recorregut i el seu full de ruta diferent. Algunes, diguéssim, es poden arribar a activar per temes normatius, altres per temes ja més d'implantació, altres per canvis, per exemple, el codi tècnic d'edificació, altres en promoure, per exemple, noves ordenances. I, per tant, hem establert com aquests tres escenaris. En l'escenari mitjà, el sumatori de totes aquestes mesures és el que teniu expressat aquí, podria rondar en tornar uns 23 hectòmetres cúbics any d'estalvi d'aigua potable. Si ens anem a l'altra banda, és a dir, ara hem entrat a la demanda, quan podem estalviar en recursos? És a dir, quants recursos de més podem aportar a l'àmbit del metropolità? Aquí hi ha tres solucions que hi veiem. La primera és ampliar una planta potabilitzadora del Besòs, és a dir, l'aquífer del Besòs és un aquífer que ara mateix, així com el Llobregat està bastant explotat, el del Besòs encara té marge per explotar de manera, diguéssim, de manera normal. No així fa uns anys, amb tot el tema del Manchester català, l'explotació de les indústries, però sí que ara mateix és un aquífer que realment se li pot treure més rendiment. Hem calculat que en torna 8,2 hectòmetres cúbics, tenint en compte que aquest aquífer, a part de l'aigua potable, ha de donar també subministrament a demandes d'aigua no potable. Després treballem aquí, en el cas de sequera, que és quan trobem el tema del dèficit més gran, un increment puntual d'explotació de l'aquífer del Llobregat. Això, evidentment, ens ho ha de permetre fer cuidant l'aquífer en èpoques que ho puguem fer, és a dir, en èpoques de normalitat que ens s'obri d'alguna manera aigua, hem de garantir que l'aquífer el tenim preparat per aquests episodis i per aquesta explotació o increment d'explotació puntual, fent injeccions, basses de recàrrega, el tema de drenatge sostenible, etcètera. I després preveiem aquí sí la construcció de noves infraestructures de regeneració i potabilització, en aquest cas el Besòs. Seria en aquest cas aquest esquema que us proposo, que seria d'alguna manera replicar el model que ara tenim a la conca del Llobregat, replicar-ho al Besòs. El sistema, el que plantegem és la construcció d'una nova planta de regeneració al Besòs que aprofiti les aigües depurades o que li doni un segon ús a les aigües depurades de la depuradora del Prat i fins i tot podria ser de Montcada, les regeneri, les impulsi aigües amunt del riu, igual que ara fa o es podria fer en la conca del Llobregat. Aquestes aigües, d'alguna manera, ja garanteix, o sigui, es puguin anar oxigenant i, per tant, millorant al llarg d'aquest curs del riu i, per tant, ens permeti agafar dintre una nova planta a construir i potabilitzar-les i després injectar-les al sistema. Potencialitats d'aquest sistema que hi veiem? Doncs bàsicament que, evidentment, diversifiquem les fonts d'abastament. És a dir, diguéssim, basculem cap a la conca del Besòs una cosa que ara estava molt basculada cap a la conca del Llobregat. Després, per una altra banda, suposa una millora ambiental. És a dir, estem millorant amb una aigua de més qualitat. Aquí preveiem que la regeneració es faci amb un tractament avançat. Estem millorant la qualitat del riu, d'aquest tram de riu, i tant aigües amunt com aigües avall, perquè garantim un grau major de dilució de l'aigua que hi baixa. Després també preveiem l'aprofitament de recursos locals, que era un dels objectius que, com us comentava, preveia el pla. Aprofitament d'un recurs que ara no s'utilitza, l'aigua que està depurada, com sabeu, a la depuradora de Besòs, un cop depurada s'aboca a mar mitjançant un emissari, per tant, aprofitaríem un recurs que ara no tenim o que no aprofitem. Augmentaríem la garantia de recurs perquè proveiem, diguéssim, d'una font, diguéssim, bastant constant i important, en torna a 110 hectòmetres cúbics any que estem depurant. Possibilitat d'implantar-la per fases, és a dir, podríem implantar primer, per exemple, la planta de potabilització o després la de regeneració, és a dir, anar actuant de manera sistemàtica. I després el tema que és una solució que creiem que és compatible amb altres alternatives que també plantegin altres fonts de recursos. Al final de tota aquesta reflexió i aquest contingut, el pla que proposa? Doncs, proposa una sèrie de línies d'actuació. La primera és, i creiem que més important, és reduir les demandes, és a dir, quanta menys aigua consumim, menys aigua necessitarem. I, per tant, hi ha una sèrie de mesures que planteja el pla que estan molt enfocades en aquest sentit. També el tema de l'adequació de l'aigua servida, la qualitat de l'aigua demandada, això que us comentava, de substituir l'aigua potable per aigua de menys qualitat, per exemple, per usos de reg municipals. O el tema, fins i tot, ens hem plantejat el tema de nous desenvolupaments, per què no, en temes de les cisternes de les vivendes, dels habitatges. Optimitzar els sistemes del cicle integral, és a dir, tot el que és millora de les xarxes, augment del rendiment, potencial de les plantes, és a dir, adequar la normativa, preveure, diguéssim, i anticipar-nos les normatives actuals i futures. Increment de recursos, evidentment, preveiem aquí, com us deia, el tema de buscar noves fonts d'aigua per assegurar aquest dèficit i optimitzar les fonts actuals i intentar prioritzar el que són fonts locals.
augmentar la sostenibilitat del cicle i en aquest sentit intentem garantir mesures o aportar mesures que millorin la qualitat i també l'optimització energètica. I després, com a darrer punt, el tema de la millora de la gestió i augment del coneixement. I això té a veure amb tot el tema d'obtenció de noves dades, compartir aquestes dades, creació de noves bases que siguin uniformes, consensuades, etc. I compartir d'alguna manera aquestes dades que siguin transparents a l'abast de tothom i que hi hagi una bona comunicació, com us deia, entre els agents. Al final, totes aquestes línies d'acció es traslladen amb aquests 5 reptes que veieu i que trobareu al document, que es traslladen a 18 programes i al final de tot amb 74 mesures. Ens ha estat complicat, quan hem fet les mesures, encabir-les dintre de cada una d'un programa únic i el que veureu al document és que hi ha com una relació matricial, és a dir, hi ha els reptes, els programes i després el que hi ha és que cada mesura s'indica en quin d'aquests programes hi té cabuda. Bé, amb això acabo una mica molt ràpid el que era el contingut del pla i passo la paraula al Fernando Cabello, que és el director de serveis del cicle integral de l'aigua de l'AMB. Moltes gràcies. Bon dia. Jo bàsicament explicaré el procediment d'aprovació del pla. Ara ja encarem la recta final. En l'últim any i mig hem contrastat tota la feina feta amb els principals actors del cicle de l'aigua i finalment tenim un pla que recull la... Perdó. Tenim un pla que recull, deia, les principals sensibilitats i aportacions de tots els sectors del territori. Ara, el Consell Metropolità del mes de març sotmetrà el pla a la seva aprovació inicial i un cop que estigui aprovat inicialment se sometrà a exposició pública. S'ha creat una plataforma web del Pla Estratègic del Cicle Integral de l'Aigua per facilitar la seva consulta. Aquesta web es podrà accedir via la web de l'AMB. En aquesta web es penjaran tots els documents del pla, bàsicament són 3 toms, el pla està format per 3 toms, el primer amb la memòria, un segon tom amb el document de mesures i propostes i el tercer tom amb els plànols. I es complementarà amb l'estudi ambiental estratègic, que és una anàlisi del pla des d'una òptica ambiental que avalua les alternatives plantejades. Tots aquests documents, més informes complementaris que s'han realitzat i que han alimentat la diagnosi amb altra informació d'interès, doncs estarà disponible en aquest web. Un cop finalitzi l'exposició pública, s'analitzaran doncs, totes les aportacions que rebin i s'avaluarà doncs, quines s'acaben incorporant en el pla. El document resultant, més l'estudi ambiental estratègic, es tramitarà al Departament de Territori i Sostenibilitat per tal de finalitzar el tràmit d'avaluació ambiental estratègica que pot requerir fins a un màxim de 3 mesos. I aleshores ja ens situarem a l'entorn del mes de desembre d'enguany que tindrem ja el document final tant del pla estratègic del cicle integral de l'aigua com l'avaluació ambiental estratègica per la seva aprovació final en el Consell Metropolità. I bé, abans de passar a les preguntes, m'agradaria doncs, posar de relleu a l'esforç de tots aquests mesos de l'equip del PDECIA, format íntegrament per els tècnics de personal regional, per la Maria Indurain, per l'Esther Suárez, Xavier Herranz, que han estat uns mesos intensos de treball. Gràcies. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquesta detallada explicació i jo crec molt pedagògica i il·lustrativa. Jo, si us sembla, ara hauríem el torn. Jo només destacar una idea, jo posar de rellevància, no? Perquè com que tenim solucions, doncs sembla que el diagnòstic no sigui important, no? Però situar, no? Que l'àrea metropolitana d'aquí 30 anys no tindrà garantit o no tindrà assegurat un 18% de l'aigua potable que necessita, doncs també jo crec que hi hem passat molt ràpid, no? Però crec que és una reflexió, no? sobre quin model, no? de desenvolupament hem de tenir per l'àrea metropolitana i també quins són els impactes, no? I l'importància del canvi climàtic de cara al futur. Ho dic perquè si poguessin canviar les tendències actuals d'un camí de l'altre, segurament aquest dèficit ja no hi seria. I per tant, avui ens toca treballar, malauradament, amb escenaris pessimistes perquè tots els informes internacionals dels experts ens diuen que, malauradament, estem al camí pessimista doncs a nivell de cap on està anant el planeta, no? I per tant, sí que volia fer
una aturada aquí, perquè és cert que tenim solucions, tenim respostes, som capaços de planificar i de prioritzar què és el que hem de fer, però no volia doncs, menys tenir doncs, el fort impacte no?, en aquests 43 hectòmetres cúbics que no tindríem garantits al 2050. Si us sembla, ara obrim un muntó, crec que l'Ester ens moderarà, doncs potser comencem pels que estem a sala i després mirem la gent que tenim unes 100 persones que estan de forma virtual, doncs potser obrim un primer torn aquí a sala. Endavant. Ara algú ha de trencar el gel, eh? Si no, el trenco jo. Doncs endavant. Online hi ha algú, si no? Doncs endavant, vinga. Sí, hi ha una pregunta per part de l'Enric Caral, de la Coadella, a part de felicitar per la feina feta. Diu que quin és l'encaix d'aquest pla amb el pla de gestió del districte de Conca Fluvial de Catalunya? Val. Això ho hem explicat al principi. Si la Generalitat ara mateix, en el document no, que ha posat damunt la taula, sí que és cert que la garantia d'abastament per l'àrea metropolitana prioritza principalment el que ha de ser l'ampliació de la sola del Tordera. Ara no sé si algú pot dir l'ordre de magnitud de la inversió s'està parlant a l'eix. Sí, la inversió total seria entorn a 200 milions d'euros, la que contempla. Llavors, està previst una ampliació de 60 hectòmetres cúbics perquè és una solució a nivell més regional i el que està previst, més o menys, enviar cap a l'àrea metropolitana és de l'ordre de la meitat. Per tant, o sigui, seria entorn a 100, si féssim la regla de 3, serien 100 milions d'euros, diguéssim, d'inversió. Val. Doncs el que hem fet és aquesta... Si mireu el document, perquè el document, evidentment, té molt més contingut, vam estudiar diferents alternatives. Aquesta era una d'elles i, al final, no, mirant... habilitats, oportunitats, virtuts i defectes, creiem que la proposta que avui us fem, doncs que a nivell econòmic doncs sí que és bastant més interessant a nivell econòmic, també ho és a nivell de gestió de conca i de resiliència. No? Però en definitiva són complementàries. Jo sí que ho hem parlat amb la Generalitat, amb l'Agència Catalana de l'Aigua, de fet han participat en moltes de les sessions i està clar que en el que seria l'ampliació de Tordera per ells té també una facilitat administrativa, no? Perquè s'ha de posar d'acord molt poca gent per fer una inversió així, però els interessava molt que si la proposta que aquí la vem doncs, genera consens, doncs, també els hi prenem el camí, no? Perquè a vegades pot semblar molt complicat haver de fer aquestes infraestructures, no? Perquè toquen molts ajuntaments, toquen moltes administracions, però d'alguna manera veien molt interessant doncs, si se la va una proposta que suscitava aquest consens doncs, que pogués ser incorporada. No? Per tant, ells crec que tanquen el període d'al·legacions ara al mes de març, després evidentment hi ha tot un període doncs, en el que acabaran de digerir i acabaran d'introduir modificacions i esperem doncs, que aquesta proposta pugui ser incorporada en el que ha de ser el pla de mesures del districte fluvial. No n'hi ha cap més? No. A Participació Ciutadana té la mà aixecada, ara els he dit, però no sé si volen fer alguna pregunta, que els he dit que ens ho facin per escrit. I si no, aquí a sala... A veure, esperem una miqueta més... Escolteu, doncs, jo crec que això vol dir que heu fet moltes reunions prèvies que ens consta i que hi ha hagut molt debat previ perquè, evidentment, arribar aquí amb un document tan ambiciós i que sembli que generi aquest consens doncs és d'agrair. I res més, us el farem arribar. De fet, serà un document públic, no? Com heu vist, estarà en exposició pública. La idea és, com dèiem, és que aquest mes de març ja donem el tret formal no? de sortida per la seva aprovació i sí que ens comprometem a traslladar-li immediatament i treballar-lo conjuntament amb la Generalitat per tal doncs, que pugui ser incorporat en el seu pla de mesures. Doncs moltes gràcies a tothom i seguim en contacte.